cultura de Manresa, regidores i regidors, alcaldes i alcaldes. D'una pau corrompuda, d'una pau. I un repte, perquè esperem que el testimoni de la vostra ciutat és un honor i un repte. 25è aniversari de les bases de Manresa. Aquest 2018, Reus serà la ciutat de la música. Tornaria a escriure'ls, encara que sabés que havia de tornar ací. Tots de les presons de Catalunya i Espanya. Veus que...